s'última caminar. Quan la pluja minva o afluixa la calda. La Matilda s'última caminar. Hello! Autosuficients entrem a la tarda. Amb la Matilda s'última caminar. Som un duet artístic, anem de pastura. Granollers, granollers. Per totes les ladies and gentlemen que vagin per Granollers, base placement on alimentar-se sense cap mena d'endubte, l'engruna. Ahà. Saps quin és o no? Crec que hi he anat alguna vegada. És el lloc de les pizzetes d'un euro. Ah, sí. Granollers és d'aquells llocs que dius quan parles, no, sí, sí, té un centre molt bonic. Quan dius això és que... Té un porxo de centre. Sí. Però té un carrer del Martí Griver, el meu tio bisabuelo. Que això sempre fa il·lusió. Va fer una església i va morir caient d'aquella església. Això, aquesta història és meravellosa. S'ha explicat moltes vegades, però sempre val la pena explicar-la. Pues sí, i per sobre de tot, el millor que hi ha aquí a Granollers és una gran perruqueria. Exacte, Espai Llavina. Exacte. On venim a fer-nos un canvi de look, en el meu cas una mica radical. No m'ho crec, l'últim que vam venir em vas dir me'l tallo per aquí, rotllo Cleopatra superrosa. I quan estaves aquí vas fer... No me'l tallaré rotllo Cleopatra, però per aquí sí. No per sota la barbeta, no sóc l'Alex Gibert. Sí, què vols fer? A nivell de centímetres què? Ja veuràs, aguanta. Jo diria per aquí. Pam, no? És a dir, una mica per res, per aquí, que em rossi l'espatlla. Vale. Bueno, és bastant, eh? És bastant. Et quedaràs rotllo moderna. Saps què passa? Que si estic feia ja m'és igual, perquè actualment ho diu, el meu cabell completament i em veig horrible, ja no ve d'aquí. A part, ara, com que vam anar-hi, et passa, no? Ai, tu veus això, veus que un cop entres en el món de les metges ja no surts. Clar. I a nosaltres, que ens agrada estar ben rossets, Espai Llavina ho necessitem. No és que ens agradi ser ben rossets, és que ens agradaria ser més rossos. Pues sí, rei. Em fotré mig entrepanet de truita de patates. Va, no perdis el cap, tampoc, no t'esmadris. Meravella! Amb la Matilda sortim a caminar i em fa fotos amb flors obertes al costat. Amb la Matilda sortim a caminar i sempre em deixa més content del que m'ha trobat. I ja no pensem que qui no ens veus no fa tant temps que ens estimàvem i vivíem esprement-nos sense por. I ens drogava l'organisme amb il·lusió. I ja no pensem que vam posar en allò més del que disposàvem i que ens va costar tirar endavant després. Quan vam perdre com vam perdre'ns els papers. Amb la Matilda sortim a caminar. Són dos puntets inaugurant el paisatge. Amb dos manifestants, exploradors que desafien el mapa. Amb la Matilda sortim a caminar i la llarga conversa pren forma de ruta. Té els seus revolts, les seves àrees de descans, els seus culs de sac, les seves rutes obscures. L'únic és que queda bé, també, així. Us critiquem a tots i anem saltant. Bueno, vaig dir que em tallaria el cabell curtet i efectivament així ha estat, nens i nenes. M'he tallat el cabell curtet. A mi m'agradaria que el serrell... O sigui, m'agradaria no tenir aquest serrell que em va fer la meva germana. Però que no, no se'm pot arreglar. O sigui, senzillament he de tenir paciència i esperar que em creixi. Però, un moment... Però estic contenta. És el que volia, volia el cabell curt, una mica més curtet. Notava que era aquesta, l'era en la que estava jo entrant. Et diré una cosa també. Això està molt bé ara que està planxadet. En el meu dia a dia a veure com quedarà. Però bueno, confiem. A veure, pots les lleres com a mi m'agrada. A mi així m'encanta. Al Guillem li encanto així. Mira, gira. Però sempre li ha encantat així, amb el cabell en... Amb... I ensenya bé com t'ha quedat, és que si el títol és canvi de look radical, hauràs d'ensenyar-ho. És fantàstic. Suposo que heu vist el títol i no us penseu, per mi això és super radical. Jo fa 7 anys que tinc el mateix cabell. Em sap greu, però és radical, eh? És radical, oi? No has mentit. Que bé, me n'alegro de no haver-vos mentit, nois i noies. I el que és radical també és aquesta maleta. Ah, és que aquest fin de me'n vaig por ahí. Aprofitaré per desconnectar moltíssim, no hi haurà res de contingut. Nens,
Gràcies per seguir-me sempre. Espero que em trobeu guapa amb aquest cabell. Hair is everything, ho sap tothom. Llavors és important per mi que vegueu guapa. Adéu.